Ja fa gairebé 5 anys que estem col·laborant diàriament amb els menjadors socials, donant diàriament productes aptes pel consum però no per la seva venda. Per exemple, propers a la data de caducitat, que siguin trencament d'embolcall, que al final el producte està en perfectes condicions però no es pot vendre en el lineal, o bé productes que hem retirat, per exemple, de campanya. Carn i peix envasat, tot el que és alimentació seca, donem tot de productes de xarcuteria, fruita i verdura, tant a granel com en bosses, i moltes vegades també productes de perfumeria, com xampú, gels i demés, per poder atendre els seus usuaris. Podem dir que el 100% d'establiments on tenim a prop un menjador social hi col·laborem. Els 3 supermercats que tenim a Granollers col·laboren amb el xiprer. El xiprer va néixer l'any 1997, un projecte personal de la família Riera, i durant aquests 20 anys ha anat creixent. Va néixer per ajudar persones necessitades, persones en principi de màxima pobresa que estaven desemparades al carrer, i a poc es va anar adaptant a la realitat social, que també anava canviant. Són 3 col·lectius diferents: persones que estan en situació irregular al nostre país, persones que tenen risc d'exclusió social i de pobresa que venen al xiprer a dinar, i després persones que estan en un moment de pobresa de tot tipus i que a través dels serveis socials recullen un carro d'aliments en el magatzem on estem ara. Els aliments que donem al menjador social són aliments que recollim dels supermercats. Concretament, per exemple, Mercadona ens porta el menjar que nosaltres donem en el servei d'esmorzars i els dinars. Per tant, estem oferint una alimentació saludable i podríem dir que és una cuina de mercat perquè cuinem el que ens donen. El projecte de Mimbes comença l'any 2009, o sigui, fa 8 anys ara, i tot va ser per una inquietud que va tenir un dels nostres directors perquè no tinguéssim malbaratament, que n'hi havia molt en aquell moment. Era una persona sensible i va pensar que una bona idea treta de París, concretament, i va pensar que això ho volia exportar a Barcelona. En l'any 2015 es van recollir 826.000 quilos, i l'any passat, el 2016, es va recollir 1.250.000 quilos. Caprabo va ser pioner en fer un projecte com el programa Microdonacions per la necessitat que ens demanaven els nostres propis treballadors, que veien que hi havia productes que eren aptes pel consum però no per la venda, i vam veure que podíem fer alguna acció solidària amb les persones que estaven en una situació de vulneració. En l'any 2016 vam donar el que és l'equivalent a alimentar a 788 famílies durant tot un any, o el que podríem dir també més de 2 milions d'àpats. A Caprabo participen tots els supermercats. Des de l'any 2009 estan treballant amb una entitat social més propera a la botiga. En aquest cas, amb l'Associació del Xiprer, són 7 botigues les que estan treballant contínuament amb ells i donant-li tots aquests excedents. Estem parlant de productes que són aptes pel consum, però no comercialitzables. La importància de Caprabo en participar en projectes solidaris és que a Caprabo tenim un compromís perquè volem ser una empresa socialment i mediambientalment responsable amb el nostre entorn.